La policia, l'informe de la policia diu que va ser un accident. Una acumulació de gas al segon pis. Una espurna. Un accident per desgast de la instal·lació. Un pis vell, poc cuidat. Un accident com tants. Potser sí. Com més desgràcies veig, més em convenço que som nosaltres els únics responsables del que ens passa. Per no preveure el perill. Per no veure'l venir. I en aquest cas, encara més. L'explosió va ser increïble. Brutal. Va rebentar les parets, enfonsar el sostre i després la boira. La boira espessa i aquell horror. Jo abans no les coneixia. Bé, coincidia alguna vegada amb la veïna per l'escala. M'havia dit que era dissenyadora, que es deia Pilar. Vivia sola, una relació superficial, educada. Hola, hola, adeu, adeu. No feia gaire soroll. Fins un vespre d'octubre. Sí, ara fa just un parell de mesos. Aquell vespre, jo havia acabat de revisar la feina de l'endemà. Tenia una cerimònia. Un funeral, vull dir. No m'agrada deixar caps per lligar. Les paraules han de ser adequades a la personalitat del difunt, però, sobretot, han de satisfer la sensibilitat de la família. N'estava moderadament satisfet. És molt difícil dir alguna cosa animosa a qui se li acaba de matar un fill per saltar-se un semàfor. Però jo hi tinc certa experiència. I vaja, que faig el que puc. I de moment, creuem els dits, me'n surto. Aquell vespre, dic, anava a sortir al terrat a dedicar una estona al meu jardí. Em va semblar sentir remor al pis de sota, el de la Pilar. El loft del tercer pis, l'Eva ha entrat i remena el que hi ha damunt d'una taula amb dos cavallets. Carpetes, papers, un ordinador, una càmera... Busca alguna cosa. Em va estranyar. Havia sentit la Pilar que se n'anava, amb aquella manera peculiar d'obrir i tancar la porta. I no havia tornat. Ella, la Pilar, no havia tornat. L'Eva, nerviosa, treu un CD de l'ordinador i mira uns pendrives. Busca per damunt la taula remenant les coses fins que li cau una safata plena d'estris de despatx. Bolígrafs, grapes, clips... En Genís mira cap a l'escala. L'Eva tem que l'hagin sentida. Silenci. De cop, tomba la taula amb els dos cavallets i ho fa caure tot. I surt. No era la Pilar. Era algú altre. Vaig sortir de pressa, donant un cop de porta fort. La vaig observar des del meu replà. Va fugir escales avall, fins al carrer. Pilar? Hola, sóc en Genís. Sí. Sí, sí, el teu veí. De l'àtic. Sí. Perdona, perdona que et molesti, però hauries de tornar. De seguida, millor. Doncs, a veure, ha passat una cosa. Algú... No, no t'espantis. Mira, han entrat a casa teva. Sí, sí, sí. Han fugit. No, no, tranquil·la, no, no m'han fet res. No m'han vist. T'espero. La Pilar, molt empipada, mirant la taula i tots els objectes a terra, parla amb en Genís. Oh, quina ràbia! Que t'entrin a casa d'aquesta manera! He anat a la perruqueria, només he anat... És aquí al costat, a dos carrers, obren fins tard. Oh, han de bé controlar. Han esperat que sortís... Mira això, que bèsties. No, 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 no toquis res. Què? Hem de trucar a la policia. Per què? Com que per què? Has de fer la denúncia. No s'han endut res. I què? Però per sort has baixat i han fugit. Això és el que hem d'explicar. Volien robar i no han pogut. Tranquil·la, ja truco jo a la policia. No cal. Com? Vindrien a emprenyar i prou. De vegades detenen els lladres. De vegades. Fan fotos, pregunten, busquen proves, empremten... Un pal. Per què no vols denunciar-ho? Per què no? Potser imagines qui t'ho ha fet. Jo? I per què m'ho hauria d'imaginar? Au, ajuda'm. Però... Prou! Que no en trauríem res. La Pilar comença a posar bé la taula i els cavallets. En Genís l'ajuda. Mentre munteguen els objectes a la taula i posen bé l'ordinador, arriba l'Eva, mudada.
Ells no la veuen. Sembla que aguanta. El que no aguanta és el pany. Va, ja estava una mica desmanegat. Si vols, demà te'l canvio. Tu? Sí, sóc un manetes. Vaja. Perfecte. Gràcies. Ah! Oh! Ei, sóc jo. La porta és oberta. Què ha passat? M'han entrat. Hòstia, Déu meu. Hòstia, perdó. No ploris tu, tia. Però per què plores? No, perdona, perdó. No la veus? Increïble! Sí, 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 increïble. Realment, increïble. M'han entrat al pis a mi. Sí, sí. A mi? Em sents, Eva? Jo hauria de... Estic... Sisplau, para de plorar. Que sí. Ets... Prou. No, ho sento, de veritat, és que em fa pena. Recull la càmera, que encara és a terra. Va, para, eh? Para! No m'ajuda que vinguis i et posis així. Digue-li tu, sisplau. Jo? Va, és l'Eva, és una amiga. Ens vam conèixer aquest estiu, de viatge. Al Tibet, vam coincidir. Diuen que és bonic, el Tibet. Jo no volto tant. Coincideixo amb la gent, aquí, al carrer, per l'escala. Per l'escala? Viu a l'àtic. Ah, a l'àtic? Sí, sí, al pis de dalt. Has sentit com entraven i m'ha trucat. Quina sort, doncs. I els has vist? Eh? Sí, has vist qui ho ha fet. Ha anat tot molt ràpid. Clar. És estrany, saps? El què? No se n'han dut res. Ni la càmera, ni l'ordinador... Potser només buscaven diners. No en guardo, de diners. Exacte, quan no em troben, doncs s'enfaden i rebenten. Clar, deu ser això, estaven enfadats. O enfadades. M'agradaria saber l'opinió de la policia. La policia? Però la teva amiga no els vol trucar. Ah, no? No, i deixem-ho estar. Jo, si fos d'ella, estaria cagat. Tindria por que tornessin. Imagina que estàs dormint... Ai, calla! Et poden fer mal. Mira, espero que tu el sentis, baixis de pressa i evitis que m'escanyis. S'ho agafa en broma. Bé, com vols que m'ho agafi? M'han entrat, han fugit i ja està. No em facis posar més histèrica, eh? Oblidem-ho. D'acord, d'acord. Porta-la a donar una volta. Una volta? No tinc ganes de sortir. Bé, vaig cap a dalt. A primera hora aniré a la ferreteria. On? Al pany. Ah, sí. Gràcies. Bona nit. Adéu. Eva. Anar a la policia no serviria de res. No, potser no. No són lladres. Som fanàtics. Fanàtics del disseny. Entra i canvia la decoració, no? La Pilar veu una capsa de cartró aixafada a terra i l'agafa. Oh, la guagua de l'Argentina i les figures de la Xina i les de Mongòlia i del Senegal. El mirall del Tibet. Desgraciats. Però ho guardes en una capsa de cartró de merda? Sí, en una capsa de cartró de merda, en un pis de merda i en una ciutat de merda. No puc més. Ei, va, que tu no t'enfonses res. Que no, si encara no em coneixes. Escolta, mira, avui tinc el marit fora, per feina. Em puc quedar a fer-te companyia, si vols, és clar. A tu què et sembla? Oblidarem això d'aquest vespre, eh? Ho intentarem, però em sembla que no podré. Què t'hi jugues? Fa un mes que rebo amenaces. Ah, d'alguna ex? No, a les ex les amenaces tu. Missatges. Pensava que no passarien dels correus electrònics. Però què t'amenaça? No idea. Sospites d'algú? Pot ser qualsevol sonat, els fanàtics, que et dic. Oh. M'amenacen pel meu blog. El teu blog? Mira, a tu tampoc t'agradarà. Són dones, dones de tot el món. Què penges això a internet? És clar que t'amenacen. És una peça artística. Hi som. Sí, és una peça, art, la meva modesta obra. I tant, l'artista transgressora. Només són dones, imatges reals sense tractar. Moltes les baixo d'internet mateix. No sé per què han de molestar ningú. Estàs passada de moda. És net art. Ai, no sé, doncs em fa fàstic. El què? Veure dones maltractades? No, és que no són només dones. I barreges la religió, les religions. Coses que no entenc de la realitat. Persones, gestos, mirades, imatges, instants que suggereixen la crueltat de cada situació. Només és això. Ai, no facis la innocent, va. Ja sé què penses. Totes les religions són una mentida, no? Imatges, llegendes inventades sense fonament, oi? Un déu que ningú veu, una vida després de la mort... Però què vols demostrar amb la teva obra d'art?
que en nom de Déu sempre es fan atrocitats. Només són imatges reals que trobo. Doncs posen d'altres, que ensenyin que hi ha milions de persones que creuen, que la fe les ajuda a aguantar, a mantenir l'esperança, la il·lusió... Ah, no és la meva idea fer propaganda. No, clar, la teva idea és treure les coses de lloc i riure-te'n. Doncs a algú no li fa cap gràcia, i a mi tampoc. La teva frivolitat m'espanta, saps? A mi m'espanten ells. I les seves amenaces m'han fet agafar por. És la seva arma. Ah, jo crec en Déu perquè tinc por. Em van batejar, o sigui, em vaig casar per por. Ah, tu sabràs, per què et vas casar? D'una manera o altra, aprofiten que ens deixem espantar. Clar, tots els creients som uns covards. I els altres també. Vivim acollonits pel que desconeixem. Si no ens poden fotre la por al cos, amb discursos venen i ens destrossen el pis. A tu no te l'han destrossat gaire, va, no exageris. Sí, hauríem pogut calar foc, encara els puc estar agraïda. Però no tinc dret ni a una inofensiva peça de net art. En privat fes el que vulguis. Ah, hem de fingir el que som, el que pensem. No, si això et permet viure, per què no? Hi ha gent amb la pell molt fina, saps? Aquest bloc teu és una provocació. El món és una provocació. No, però és que no és obra teva. Sembles tolerant, eh? Sí, segons com ho enfoques, però de seguida apareix aquesta musiqueta. No, apareix el sentit comú, reina. Per què he d'amagar el que sento? Digues, per què ho he d'amagar? Què em vas dir d'aquell artista amic teu? Li van clavar una ganivetada en una exposició. Oh, es va passar molt, era una peça, una instal·lació amb Mahoma i Jesucrist. No, doncs tu vas pel mateix camí. No en tindràs prou amb aquestes imatges baixades d'internet. I on queda la llibertat? La llibertat, Pilar, és viure sense que t'amenacin ni t'entrin a casa. Hòstia, sempre has estat tan inconscient? Em fas patir, saps? No, què va fer el teu amic? No ho recordo. Sí, sí, m'ho vas explicar. De seguida va retirar l'obra de l'exposició i es va amagar sota les pedres. Un heroi. No, va fer el que hauria fet qualsevol persona normal. I t'agrada? Digues, t'agrada que ens hàgim d'amagar d'aquesta manera? És un desastre. Mira, doncs millor una dissenyadora mediocre viva que una artista genial morta. Jo et vull continuar veient i poder-te dir el que sento, encara que sigui d'amagat. No barregis. No, és que és el mateix. La llibertat, la sinceritat, els sentiments... Tu pensa el que vulguis, viu com et doni la gana, però de cara a fora pensa a internet allò que la gent accepti. Bons pensaments, idees inofensives, pràctiques i econòmiques, sobretot econòmiques. Com s'aprofita un rebost, com es redecora un lavabo... Treu aquest bloc d'internet ara mateix. Treu-lo. Sisplau, treu-lo, Pilar. Treu-lo. Ja l'he despenjat. Ah, sí? De debò? No vull rebre cap ganivetada, ni fer cap escàndol, ni anar a la policia. Sí, ets? Una persona normal, suposo, cagada com totes les persones normals. I per què em fas parlar tant i així? M'agrada sentir-te. Ah, o sigui, et diverteix ara com m'esvero? Treu un pendrive. Si m'ho arriben a trobar aquests desgraciats... Què és? Més imatges per la peça, encara no les havia posat al bloc. Ho veus, com no en tenies prou? Em fot fingir. De vegades és útil. O no? Sento que m'hagis de donar la raó. M'emprenya claudicar per aquests malparits. Em vaig a canviar. L'Eva agafa el pendrive que ha deixat la Pilar i el posa al portàtil. Entra la Pilar. Veig que la meva proposta artística no et fa tant de fàstic. Volia veure què més preparaves. Dones, dones del món, dones que ho passen malament. Susana? No l'havia vist, aquest dibuix. Quan el vas fer? El mateix dia que la vam trobar en aquell poble. Ah, a Darchen. Em va remoure trobar-la d'aquella manera esgotada, després d'abandonar la peregrinació. Nosaltres tampoc no hauríem aguantat tantes hores caminant. Els seus ulls tenien la ferida de quilòmetres i quilòmetres voltant el Kailash. La muntanya sagrada. La muntanya criminal. És un miserable en aquest món? Ofereixi el seu cos als déus. Pugi a arrossegar-se durant hores descalç sense oxigen. Rebentis! A mi no m'agrada que em parlis així. També hi havia peregrins que somreien. Donar la volta a la muntanya, acabar la cora, era la màxima aspiració de la seva vida. A 5.000 metres agafes un globus que et sembla el paradís. Ella també desvariejava.
Sí, l'endemà ja no hi era, eh? Ves a saber on va acabar. Aquell dia no vaig veure que fessis cap dibuix. No t'hi vas fixar. Estaves massa pendent d'ella. El pensaves posar al blog, també? Esclar. Vols que et confessi una cosa? Quan vaig veure com la miraves, vaig començar a tenir ganes de parlar amb tu. Vaja. Fins aquell dia eres com qualsevol altre turista del grup, però aquella manera de fixar-te en ella deia moltes coses. Moltes que ni tu mateixa no sabies. Exageres, eh? Ara també et miraves així, el dibuix. Tu també penses que va morir, oi? Va, prou. Mira. Aquestes imatges no hi ha dones patint, ni torturades. Per què no hi ha dones? Cap dona. La pitjor tortura, l'exclusió, i això passa avui cada dia a tot el món. Home, a tu t'hauria d'agradar que no n'hi hagi. Les dones no resen, no es deixen convèncer per les mentides, per la bogeria de la religió. No sóc tan ingènua. I tu tampoc. No et va fer gràcia que em fixés en aquella noia, oi? Gens. Potser només ho vaig fer per provocar-te, com ara. Ah, sí? L'Eva va cap a l'habitació. La Pilar la segueix. L'endemà al matí, en Genís treu el pany vell amb un tornavís i el posa en una bossa. Apareix la Pilar mirant la càmera trencada. Llestos! Tot fos tan senzill de canviar. Si haguessis fet la denúncia, t'ho pagaria l'assegurança. El pany també? El pany, la càmera, els vidres... Tens la pòlissa? La pòlissa? Sí, per algun lloc l'he de tenir. La Pilar treu la pòlissa d'una carpeta i la dona en Genís. Ho veus? Sí, forma part del contingut. Si et cau un test del balcó i fereix algú, també ho tens cobert. No tinc testos. Les plantes distreuen. Mira, una nota interessant. Agravació del risc. Per si alguna situació fa més probable el sinistre. M'afecta? No, si no fas res que augmenti el risc. El risc que t'entrin, vull dir. Jo? Què vols que faci? Guardar joies, diners, obres d'art... Ah, les meves obres d'art no hi veu res d'interessant. Hi ha gent que amaga objectes de valor a casa i després es queixa que l'entrin a robar. Jo no amago res. L'Eva surt de l'habitació, de pressa i seriosa, penjant el mòbil. En Genís la veu. Ella no sap què dir. Bon dia. Hola. La Pilar nota que l'Eva està amoïnada i se li apropa. Parlen a part. Tinc pressa. Què passa? El meu marit és a casa. Ahir li van cancel·lar el viatge. Ahir? Em va intentar trucar al vespre i també més tard. Jo havia desconnectat el mòbil i no ha dormit en tota la nit. Em sap greu. Adéu. I aquestes figuretes? Ah, no sé, no sé què fer-ne. Mira, potser les llenço. Home, no. Intentaré enganxar-les. Treu una figura ètnica esmicolada de la capsa. Te'n sortiràs? El pany ha quedat perfecte. Oh, això és terrissa, eh? Molt feble. Guacos. Guacos? Figures eròtiques, del Perú, fets a mà. Aquesta tenia un membre... Deu haver anat per terra. Un membre? Enorme, s'ha trencat. Un membre enorme, trencat. Esgarrifa. Ho venien uns nens d'Aguas Calientes, un poblet a prop del Machu Picchu. Nens espavilats, al Machu Picchu. Mira, el membre. Ah. Jo, d'aquesta mida, no en diria enorme. Home, en proporció. En proporció a què? A l'alçada del Machu Picchu? Intentaré arreglar-ho. Adéu. En Genís se'n va. La Pilar es queda sola per primer cop. S'asseu, mirant a tots costats. S'alça de seguida. Mira el loft amb besarda i es pren una aspirina. Està inquieta. Agafa el mòbil i marca un número. Hola. No cal que diguis res, eh? Ja imagino que no pots parlar gaire. Només volia... Aquesta nit... Sí, m'ha agradat que et quedessis.
Sense tu, avui no sé pas com me n'hauria sortit. Estava una mica... ja m'has vist. I ara ja em sents. Acabes d'anar-te'n i ja t'enyoro. Venen ganes de plorar. Em sento una mica burra. Sí, molt burra. Truca'm quan puguis, eh? Un petó. Uns dies després, el loft està polit i endreçat. Se sent música. La Pilar treballa a l'ordinador. Nena, pensava que t'havies fos. Fa més d'una setmana que ni m'agafes el telèfon. Quan ens veurem? Digues... Ei, escolta. La Pilar obre amb el telèfon a l'orella. Arriba l'Eva, mudada, amb paquets i bosses, i també el telèfon a la mà. Fins fa mitja hora no sabia que podria venir, eh? El meu marit, buf, m'ho pregunta tot. Què fas? On vas? Se m'enganxa. Per controlar-te? No, si ell no és així. Passa que té menys feina. Sort de la coral. La coral? Té una manca al distreu? No, la coral de l'església. Recuperen peces de música antiga, partitures, assajos, reunions... Li ocupen moltes hores. Ja veig que la sang no va arribar al riu. Ai, m'empipa haver de mentir. Això, rai, digue-li la veritat. Sí, simpàtica, tu. Sí, una mica. T'entenc, eh? No m'entens, però ho acceptes. Què li vas dir de l'altra nit? Doncs que no volia estar sola a casa. Oh, fins aquí cap mentida. I que em vaig quedar sense bateria a casa d'uns amics del viatge. Gent que ell no coneix. No em coneix? És de bona pasta. Avui m'ha acompanyat a anar de compres i tot per distreure's. Suposo que et quedes una estona. Clar. M'he comprat unes boles xineses. Què? Tu? Tu tant? Tant què? Tant què? Tan tímida, tan catòlica... Ai, no sé, volia sorprendre. A veure si ho entenc. Te n'has anat a comprar unes boles xineses amb el teu marit? Que no, hi he anat després, quan m'ha deixat. Per internet he descobert una botiga... Les duc posades. Tu no em notes alegre? Va! Al carrer, ara mateix, petits orgasmes... Alguns millor que els de casa, eh? És com portar algú dintre que et fa carícies, no? Un invent xinès meravellós, no em diguis que no l'has provat mai. Jo no dic res. Ah, una dependenta genial, eh? Com que ha vist que jo dubtava, m'ho ha pintat pel costat de la salut. Ah. M'ha parlat com una infermera. Les boles xines són com anar al gimnàs. Com què? Reforça musculatura, redueixen pèrdues d'orina. Oh, t'ha vist decrèpita. Organitzant classes per totes les edats. Tonificar el cos, estimular-lo, màgic. Tindràs al·lucinacions. Ai, doncs mira, estaria bé. Té, per tu. Calces de sucre! Pensava que feies dieta. Ai, va, un dia és un dia. Tens raó, era una broma, no les duc posades. I si te les troba el teu marit? Home, espero que no. Li diré que, no sé, que és un rosari. Què? Encara que sap perfectament el número de boles que té un rosari. Digue-li que se t'ha trencat de tant resar. S'apropen per fer-se una carícia. És en Genís. M'ha dit que baixaria les figuretes enganxades. Sí, de passada farà el tafaner. També. Dóna'm, obre'l, obre'l. La Pilar li agafa les bosses i va cap a l'habitació. L'Eva obre i es queda immòbil, estorada. És la Susana, amb una motxilla somrient, vestida de manera alegre. Oh! Al·lucinacions! Hola! Eva? Però aquí no és... Sí, la Pilar. Sí. És que em va donar l'adreça per si venia a Barcelona. Ella, em coneixes, no? Sóc la Susana. No pot ser, tu ets, o sigui, tu vas. Torno una altra estona. Si arribo a mal moment, baixo a fer un cafè o... Ai, que no t'alegres de veure. Clar, m'encanta, sí, tant bo, Però entro. Sí, esclar, quina alegria. Sí, volia veure-us, dir-vos que he tornat, que me'n vaig sortir. Sí, una alegria. Hosti, quina alegria. Allò o això? No sé, tot, és que és... Ui, o sigui, quina imaginació, no? Sóc jo que... O sigui, et veig, estem parlant, no? La Pilar no hi és? Sí, ha anat... Hosti, no ets aquí. I tant, qui sóc? I tu em vas ajudar. Jo? Sí, tu i la Pilar. L'altra! Això sembla... És virtual, ella sí, és una verge virtual. Virtual podria ser, però verge... No pot ser, si ens pensàvem que eres morta. Tu t'ho pensaves. Ens va fer patir molt, eh? Vosaltres també, vau desaparèixer. Havíem de tornar a Katmandú. Uf, a mi em va costar. Vaig arribar a l'Assa de Miracle. I bé, què expliques? Fas més bona cara. Té un dibuix teu al blog?
Ah, sí? Sí. ¿Em vas fer un dibuix? Sí, mira. Te'l regalaré. Ui, gràcies. Vaig ser tan estúpida. No estava preparada per aquella caminada. Vam conèixer gent que l'havia fet. Van estar de sort. És una bestiesa pel clima, pels quilòmetres, per l'alçada. Una brutalitat. I per què t'hi vas apuntar? Em va fer gràcia. No sé. Coneixes gent, et deixes portar... Primer és divertit, però quan les forces comencen a fallar... Una tortura. O pitjor Manila, que crucifiquen gent per Setmana Santa. Voluntaris. Ai, què? Jo també m'hi vaig apuntar voluntàriament. I després ja em vau veure. Hi ha llocs on no arriben aquests extrems. Com a molt fan rituals amb drogues, orgies... Ai, ens explicaràs on? Em veieu bé? Oi? Encantador. Ara sí, el pesat del veí. Escolta, et vols dutxar? Gràcies. T'hi dono tovalloles, eh? Mm-hmm. La Susana i l'Eva van rient cap a l'habitació. La Pilar, contrariada, les mira. La Pilar obre. És en Genís, amb la capsa de cartró amb les peces d'artesania. He trigat, però... Les he arreglat gairebé totes. Bé, totes menys el mirall del Tibet. Tant se val, gràcies. Número 1, en treballs fins. Ja em diràs si et dec alguna cosa. Doncs mira, em conformo amb un sopar. Ah, vaja, un sopar. Sí, un pica-pica, senzill, si vols. Però també accepto marisc. Ostres! Ets de bon conformar. Tinc el proper cap de setmana lliure. Bé, el proper i tots els altres. Ja en parlarem, eh? Visites. Suposo que no has tingut cap més problema, oi? Amb gent estranya que et molesti. Ah, no, ja veig que no és cap visita emprenyadora. La visita emprenyadora ara... Ah, perdona. Qualsevol altra cosa... Gràcies. De res. Adéu. La Pilar es queda amoïnada i pensativa. Per què són tan idiotes els homes? No té sentit del ridícul. Se't nota d'una hora lluny que no t'interessa. El pots utilitzar com un gosset? Ai, vine, que avui tinc ganes d'estar amb algú. Ai, no, avui no. No vinguis, que tinc un compromís. Puja, baixa, entra, surt... És ell! Ell? Qui em va entrar al pis? Què? Aquell vespre em va trucar. Per avisar-te, eh? M'ha preguntat si he tingut cap més problema. Agravació del risc. Em va dir que no fes res, que m'augmentés el risc. Serà cabronàs. Què dius? Malparit. Pot baixar a qualsevol hora, entrar directament sense agafar l'ascensor ni res. Amb aquesta cara de bon noi que fa. Ara té la clau, té la meva clau. Eh? Em va canviar el pany. Amb aquella podrida amabilitat hi tornarà. Ara no li ha agradat gens que estigués sola, que no estigués sola. Vol venir a sopar. Per seduir-te, si el tens gelós. Faig la denúncia. Ara sí. Ai, ho explicaràs tot. Diràs que tenies el bloc a internet i que et van amenaçar. No sé què diré. No, millor que ho pensis abans. No puc continuar amb aquest desgraciat a dalt. Preguntaran per què vas callar, Pilar. Li tenia por, li tinc por. Por d'un veí despistat que tira els trastos. Deu conèixer el meu bloc. Ja no el tens. A més, com ho saps que el coneix? Jo què sé, deu navegar per internet. Com tothom. Mira, li pregunto directament. Sí. El convido a sopar i li pregunto. Com? Sí, mira, escolta, ets un integrista? Què creus que contestarà? Sí, i tant, entro a casa dels ateus i arraso. Com a mínim veurem la cara que fa. Veurem? Home, no em deixarà sol amb aquest monstre, no, oi? Hòstia, un moment. O sigui, a veure, tens un veí pacífic, inofensiu. Tots els terroristes semblen inofensius. El veïnat em parla meravelles fins al dia que actua. No, l'acusa sense proves. Les tindré. El faré confessar. Et ficaràs en un embolic. A mi no hi comptis, eh? Ei, què us passa? Que heu vist un fantasma? Mm? Un fantasma que dissabte soparà aquí. T'hi apuntes? Sí, esclar, sí. Em diverteixen, els fantasmes. L'Eva diu que no podrà ser-hi. Oi? M'ho arreglaré. A mitja tarda, en Genís és al terrat, envoltat de bonsais, assajant un sermó. Si sempre és difícil d'acceptar la desgràcia d'una pèrdua, més ho és quan es tracta d'una persona com ella. Jove, vital, alegre, una persona fidel als seus amics, còmplice, atenta, tant a la feina com a casa. Fidel als seus amics, còmplice, atenta, tant a la seva tasca social com amb la família.
Ei! Ei! Demà tinc un funeral. Com sona? Home. Digues, digues. Una mica gastat. Ja, tampoc no m'agrada a mi. Ah, l'han trobat a la banyera amb el cap obert. Desfigurada. Després de l'autòpsia no l'han pogut ni ensenyar als íntims. Això sona més original. Segur que l'assassí serà la cerimònia. Dissimulant, potser plorant i tot. En lloc de paraules de consol, hauria de dir: perdoni'm, hi ha hagut un error. Aquest taüt és buit. La difunta no és morta. Ara sortirà i assenyalarà el fill de la gran puta que li ha esclafat el crani a la banyera. Hòstia, qui és capaç de matar és capaç de dissimular-ho. No ho sé. A mi se'm nota de seguida quan vull amagar alguna cosa. Encara que sigui una cosa insignificant. A tu et passa igual, oi? A mi? Sí, no saps dissimular gaire. O potser sí. Faig el que puc. Suposo que depèn de qui tinc al davant. Què passa? No has pujat per escoltar els meus sermons, oi? T'ha convidat a sopar perquè sospita de tu. Què sospita? Que em posa calent? Tots que estigui tranquil·la. Sé perfectament que no hi tinc res a fer. Sospita que li vas entrar al pis. Jo? Sí, ha lligat caps pel teu posat, per alguna cosa que has dit, no sé. Però si vas ser tu. Tu li vas rebentar el pis. Des de casa se sent tot. Vas entrar amb la clau, vas remenar i al final vas esbutzar el pany per creure que eren els lladres. Vaig veure com fugies escales avall. I des del terrat et vaig veure com t'allunyaves. I li penses dir? No. No, perquè ara tu ho baixaràs i li explicaràs tota la veritat. No, no, és que no puc. Escolta, que sospiti de mi no té cap sentit. I és molt violent. Explica-li com va anar. Jo aquell dia vaig callar perquè... no sé. No sé, és que no ho sé. No ho sé perquè vaig callar. Ah, per observar-nos, per fer el tafaner. No, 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 no. Imaginava que li explicaries de seguida. Però com se t'ha acudit? Em deu veure com un criminal. No, un fanàtic, un integrista. Cara de bon noi, funerals... Funerals, laics. I què? No, que no és el mateix que els religiosos. Costa molt consolar les famílies sense dir mentides. Mira, baixo i ho aclareixo jo mateix. Va, ara no hi és. L'esperaré el repè. No, és que t'equivocaràs. Doncs serà el meu error. M'encanta equivocar-me, eh? Aprenc. Està furiosa, ni et voldrà escoltar. Que no? Ara veuràs, la truco. Ah, li diries això per telèfon? Tu creus que són maneres? No ho sé, potser no. Doncs hi parlo, així que arribi. És que és increïble, eh? Li vaig canviar el pany. Li he enganxat l'artesania. Per què li hauria de destrossar res? Per espantar-la. Volies que despenyés el seu blog d'internet. Que què? Però què m'importa a mi el seu blog? No en tens ni idea de les bestieses que hi volia penjar. Però com si es vol penjar ella, és que... No, és que té un amic artista que hi van clavar una ganivetada. Segur que era un crític. Espantar-la era una manera de protegir-la. Ha tret el blog d'internet, saps? Jo ja estic més tranquil·la. Ella m'importa. Què més vols que t'expliqui? Mira, en realitat he pujat a demanar-te que li diguis que sí. Que sí? Què? Que va ser tu. Com? Sí, li dius que et sap greu, que et perdoni. Però per qui m'has pres? Estareu sopant, relaxats, ella ho acceptarà. Jo no ho accepto. Sisplau, mira d'entendre, va. A veure, un moment. Imaginem que sí. Que sóc tan generós de dir-li que jo... Em preguntarà per què ho he fet. S'ho preguntarà? Sí, li dius que vas veure el blog, que no era adequat. I que no la coneixes prou bé per dir-li directament. Jo faig pinta d'integrista o de tonto del cul? Que jo no li puc confessar que vaig ser jo. Va, que no m'ho perdonaria. Ah, i a mi sí. Ets un veí, no et pot fer res. A tu tampoc. No, és que no la vull perdre. Hi ha maneres d'arreglar aquesta història sense emmerdar els veïns. Sí, fes-li una declaració d'amor, munta-li una festa sorpresa. Demana-li per casar-vos. Ja em vaig casar una vegada. Ah, això, rai, molta gent es casa i es descasa. Es separa, es divorcia, amb dones, homes, barrejats... Ai, mira, és que el meu home... Li puc enfonsar la vida. Em sabria tan de greu. Segur que als funerals també dius coses que no et creus. I t'ho agraeixen. No. El tanatori, si algun cop no dic tota la veritat, és per guanyar-me la vida. M'estàs demanant diners? Que no, va, prou! Digue-li que no penso baixar a sopar. Et va convidar, li vas dir que sí. Ai, de veritat, em trobo malament. Sí, home, no s'ho creurà. Li dius que m'he tallat un dit. Me'l tallo i li baixes per demostrar-ho? Si no vens quedaràs fatal, amb ella i amb mi. Va, que t'ajudaré a confessar. Que no baixaré. Ets una bona persona. No, t'equivoques. Mutilo els arbres. No els deixo créixer, fixa-t'hi. T'agradarà el sopar que prepara, va. Pots comptar. Ei, vine, eh? De cap manera. L'Eva se'n va.
De vegades, s'ha de dir que no. Sec, seriós, taxatiu. Encara que no ho entenguin. Amb el risc de passar per mal educat, de quedar fatal. No em va agradar gens aquella visita, ni aquella proposta. Per qui m'havia pres aquella noia? Com s'atrevia a proposar-me si no em coneixia de res? Esperava que jo... Hi ha gent amb molt poc tacte, o molt desesperada, o les dues coses. Per sort, jo tenia clar el que havia de fer. Molt clar. Encara que... He de reconèixer-ho, em moria de curiositat. Hòstia! Ah. El dissabte al vespre, la Susana para taula amb unes estovalles de coloraines. Posa un parell de barres d'encens a la taula i les encén. Agafa una safata amb coberts, plats, copes i una ampolla de vi. Vols dir que vindrà a sopar? Per què no hauria de venir? No sé. Algú com ell no deu ser gaire d'actes socials. O sí? Ell mateix va proposar el sopar. La Pilar li va agafar la paraula i l'ha convidat. No li ha dit pas que no? Si no, m'estranyaria que al darrer moment es fes enrere. Home, esperem que no. Em fa por, saps? El sopar, fer-lo venir. Per què et fa por? Si la Pilar té raó, si va ser ell i se sent acorralat, vés a saber com reacciona. Ai, donarà alguna explicació i llestos. Voldrà passar per bona persona, fer-se el simpàtic i... Sí, ho veus molt clar, tu. Home, li posarem fàcil. Mm? Sí, perquè no se senti acorralat i entri en raó. Aquesta gent no raona. Si ho va fent, deu estar ben convençut. Mai no ho confessarà obertament. T'ho dic per experiència. Tenen les seves fotudes idees i les imposen com sigui. A veure, donem-li temps. Primer hem d'aconseguir que se senti còmode. Mm? Que mengi, que es diverteixi... M'estimaria més que no fos ell. Eh? Si confessa, li trenco la cara. Ei, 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 un moment, a veure. O sigui, a tu no t'ha fet res, eh? De què vas? O sigui, tu no hi tens res a veure amb això d'avui. Hauries d'haver trencat la cara a aquells bojos de la muntanya. Quan me'n vaig adonar ja no tenia forces. La mare que els va parir. Cada dia estava pitjor. L'estona es perdia el coneixement i ells només resaven. No vaig aclarir si eren budistes, hinduistes o jainistes. Em deien que allà tothom hi troba el seu Déu. Jo no hi vaig trobar ningú. Quan veus que només esperen que et moris, penses... Fot alguna cosa o aquesta colla de pirats et matxaquen. Per sort d'aquells turistes que em van portar a l'assa. Uns turistes? Sí, francesos. No sé pas d'on van sortir. Però em van salvar la vida. Quan hi penso és que... Quina ràbia! I avui accepto sopar amb un individu que... Si confessa que és ell, li fot una cara d'hòsties. Escolta, deixa'ns fer nosaltres, d'acord? Digues d'acord? No prometo res. Què discutiu? Res, la Susana, que està una mica nervioseta, ella. Ja som dues, doncs. Dubto si he fet bé d'organitzar un sopar amb aquest individu. Esclar que has fet bé, has d'aclarir les coses i quedar tranquil·la d'una vegada. Jo no sé gaire què li diré. Bé, què? Sí que ho sé, però com? No sé pas com enfocar-ho. Doncs anem bé. A veure, és ell qui ho ha de parlar. Tu només has de preguntar per aquell dia i ja està. Sí, però potser calla. Ja, oi que sí? Jo també ho penso. No, després de veure una mica es deixarà anar. Vols dir? L'Eva ho veu molt clar. Jo també ho veia clar. Però avui... No, és que has d'aconseguir que et digui la veritat. I escarmentar-lo. Com? Quan digui la veritat, l'he d'escarmentar. No! Com que no? Quan hagi confessat... Quan hagi dit que va entrar aquí, has de treure importància. Que què? Home, si és el teu veí. Vols que el perdoni, també? Ah, fem un sopar d'agraïment? És una festa, això? Mira, no li he comprat cap regal. Però em prens per idiota? Quan hagi confessat, et juro que li faig pagar. Sisplau, Pilar, va. No s'ho mereix. És escòria, un indesitjable, un boig. Però és que... Però què? Potser té alguna explicació, un motiu. No sé, alguna justificació que no sabem. Ah, un trauma infantil? De petit el feien dormir a les fosques, que es mori. Escolta'm, i si reconeix que va ser un error i et demana disculpes? No les acceptaré. Pilar! No hi pot tornar! Ningú actua com ell per error. Hòstia, com ets, eh? No, la Pilar té raó. Si és ell, hem de ser radicals. Ah, molt bé, i què proposeu, eh? Li tallem les mans? A la llengua? Al coll? Em conformo que se'n vagi. A dalt, al seu pis? No, que se'n vagi lluny d'aquí. Que no el vull veure més.
Vull tenir a prop la gent que em respecta. Només la gent que em respecta. És el mínim que puc exigir, no? Ets pitjor que ell. Ah, t'ho sembla? Ets intolerant. No seré tolerant amb els intolerants. Doncs mira, potser que anul·lem el sopar, eh? Oh. O sigui, encara ho complicarem. Truca-li que no baixi, va. Hòstia. Obro? No, ja obro. No, un moment, eh? Deixa'm parlar a mi. Sisplau, estàs massa alterada. Jo, si estic relaxadíssima. No diguis res, em sents? Ho espatllaràs tu, deixa'm parlar a mi. Hola! Endavant! Oh! Sabia que no m'ho podia perdre. Idea seva. Bona nit. Hola. Gràcies per venir, eh? No, gràcies per convidar-me. La Pilar t'ho devia, li vas enganxar les figuretes. És que tinc una cola ideal. Qualsevol trencadissa... Ets tan amable. Intento ser educat. M'ho van inculcar a l'escola. Els salesians. Hem preparat canapès, pastís de verdures, patés... Jo duc kiwis, amb crema. M'ho he inventat. Ai, mira, m'encanten els invents amb crema. Ah! Ho celebro. És la Susana. La vam conèixer al Tibet. Oh, quina sort! Jo en els viatges només faig amistat amb mosquits. Doncs a mi sempre em presenten algun graciós. Genís, encantat. Seiem? Dóna l'obridor en Genís. Ets un manetes, oi? Obrint ampolles, sóc bo. Buidant-les, un geni. Elles s'asseuen a taula, es miren. No saben què dir-se. En Genís obre el vi i s'asseu. Susana, t'hauries pogut amagar fins al final. Què? Al final, duen el pastís, apareixes de dins i pop, fas el numeret. Simpàtic, el veí. Molt. Realment no en sabem res dels veïns. De mi ho saps tot. Visc a dalt, amb els meus bonsais. Sí, en té el terrat ple. Com saps? Va pujar al terrat. Jo? Sí, dona, sí, sí. Ahir. No te'n recordes? Vas pujar per... per fer-me memòria, que teníem aquest sopar. Ah, i tant sí, home, sí. Sí, per dir-te que no te'n descuidessis. I sort d'això. Ah, sí? Sí, sí, tinc tants compromisos que el sopar m'hauria passat per alt. És el terrat comunitari. Vaig demanar permís per posar-hi testos. Procuro tenir-ho endreçat, no molestar. S'ha de respectar la convivència. Brindem? Per què brindem? Per la convivència. Pel respecte a la convivència. Un brindis molt apropiat. Salut! Salut! Vols un canapè? Ah, sí! Gràcies! Bé, en realitat, el sopar d'avui... t'hem convidat, la Pilar t'ha convidat, eh? Per un motiu especial. Celebrem alguna cosa? Fa 15 dies que li van entrar al pis. 12! Sense comptar avui. Això celebrem? En volem parlar. T'ha convidat per parlar-ne, sí. Ah, doncs? Parlem-ne. Saps? Ens estranya allò que va passar. Us estranya? Ho comentem sovint, sí. L'hora, l'enrenou, la manera de rebentar el pany... No acabem de veure-ho clar. Ah, no? No. I no saber fa patir, saps? Sobretot a la Pilar, des d'aquell vespre viu amb una angúnia. Home, normal, normal. Qualsevol en la seva situació... Potser tu, que vius a dalt, eh? Que sents quan entra i quan surt, que vas trucar-la de seguida. Em va semblar que ho havia de fer. Sí? Trucar-la, dic. Em va semblar que l'havia de trucar. I no recorda res més? Doncs... Algun detall que no ens vas dir aquell vespre, que potser ens ho aclariria. Mira, saps què penso? Jo? Que aquí va entrar és algú molt mal parit. Susana... No, deixa-la dir. Completament d'acord. Potser qui va entrar ho va fer per algun motiu que no sabem. Sense calcular les conseqüències del seu acte. No ho crec pas. Quan es coneixen les raons, molts fets es tornen comprensibles. Ah, no hi ha raons per acceptar segons què. Al contrari. Saber els motius encara ens pot emprenyar més. Mira, jo de petita adorava les processons. Ai, a què ve això ara? Deixa-la parlar. Adorava les processons, i els pessebres, i les Mare de Déus. Per mi era un món imaginatiu, màgic. I de mica en mica vaig anar decorant tot una paret de l'habitació, des del llit fins al sostre, amb núvols, angelets, els sants... Un dia, els meus pares van aprofitar que jo no hi era i m'ho van llençar tot. Van dir que pensaven que ja no ho volia, que havien de pintar l'habitació. Potser era veritat. No. Imbècils. Havien d'allunyar la seva filla de les males influències. Ells són ateus,
No creuen en res y tenían poc en convertir. Y vaig agafar una enrabiada que des d'aquell dia encara m'hi vaig obsessionar més. Y volia tenir fe, creure en Déu, en la reencarnació, en el més enllà. Convertir-te per fer emprenyar els teus pares. Són uns fanàtics. Es creuen en la veritat. Els odio. Encara avui procuro dur-los la contrària. De fet, a cada viatge intento conèixer les religions i les creences de la gent. Però enlloc no trobo res que em convenci. Com més viatge, pitjor. Les religions només m'atrauen pels rituals. La música, el teatre... A mi em passa el mateix. Com? Sí, el teatre és la salsa de la religió. Ho vaig aprendre de petit. Vaja. Des de petit que tu la religió no... Pilar, deixa'l acabar, va. Continua, sisplau. Els salesians hi feia teatre. Teatre i misses. Home, no és el mateix. Per mi sí. Era divertit. Tan divertit com anar-se a confessar i aprendre a masturbar-se. Que què? M'anava a confessar recordant els pecats. Havia dit mentides, estudiat poc, baralles amb el meu germà, però quan era a la cua esperant, tenia por de quedar curt i deia uns quants renecs. Cabo en seu! L'hòstia puta! I els confessava. El capellà agraïa sentir pecats una mica consistents. Un dia em va preguntar si em tocava. I jo encara no, vull dir que no... Que no te la pelaves? No, m'hi vaig entendre. I ell va insistir, saps, indicant, amb gestos. I per no contradir-lo li vaig dir que sí, que de vegades em tocava. El vaig fer feliç. Aquell home tan espiritual necessitava ensenyar-me els plaers de la carn. I al vespre ho vaig provar. Ens podem estalviar segons quins detalls. És l'única ensenyança d'aquells capellans que encara practico. N'hi ha una altra que practiques, el teatre. O no? De teatre, ara, només en faig una mica, el tanatori, per guanyar-me la vida. L'altre dia mateix, era a punt per una cerimònia, des del vestidor veig la sala i així sé quan he de sortir. Havien muntat l'altar amb la creu i el calze de les misses. Al davant, el taüt i la família de dol, plorant, senyant-se. Algú s'havia equivocat. Aquella gent esperava un capellà i un funeral religiós. Què vas fer? Agafar el missal del mossèn, sortir seriós i dir missa. Genial! No van notar que feies comèdia? No, vaig fer el mateix que fa el capellà. Dir el sermó, consagrar el vi... Però menties, era una farsa. Algú pregunta al capellà si menteix. Algú dubta si fa teatre? És un home disfressat que parla i gesticula seguint un guió. El capellà fa el seu paper, com jo. I la família que em va tocar volia creure. Tenien fe, autèntica fe. I per la propina que em van deixar després, penso que van quedar prou contents. Prou bestieses. A veure, en Genís... En Genís intenta dir que si una mentida serveix per consolar una bona gent, no te l'has d'estalviar. Oi que vols dir això? Hi ha mentides necessàries. No puc més! Et felicito, Genís. Gràcies. Dissimules a la perfecció. Que si fer el paper... Les misses, el vi... Un 10. Encara com no agafes una copa i ens ho demostres en directe. Home, si voleu... Prou cinisme. Prou de callar el que penses. Prou d'amagar la teva autèntica cara. La que devies fer el dia que em vas entrar al pis per fotre'm por. Jo? Prou, prou, prou! Val més que confessis, malparit. No, Genís. Confessa, hòstia! Però què voleu que confessi? Que això que diu la Pilar és cert? Que vaig ser jo? Que vaig entrar, que no, no puc, no puc confessar una cosa així. Mira, n'hi conegut molts com tu, hi ha per tot arreu. Creieu en una vida millor i, en canvi, amargueu els que no en tenim cap altre. No, no t'equivoquis, Susana. Jo no he fet res. Em sents res. Sí, els de la muntanya sagrada tampoc feien res. I de poc m'hi quedo. Eh? Però que... Camines i camines i quedes feta merda i apanya't. Però de quina muntanya parla? No, un 6.000 que no ha pujat mai ningú per respecte als déus. Però què collons us heu fumat? Sou un perill, eh? No sé, em pensava que el sopar aniria d'una altra manera. No sé per què he baixat. No, sí que ho saps, va. Ara ja ets aquí, parla, sisplau. Ja n'hi ha prou, va, acabem-ho, Genís. Bé. En realitat... Escolteu. Sí. En realitat, què? Costa reconèixer la veritat. Eh? Els vaig veure. Eh?
Aquell vespre els vaig veure, sortien d'aquí, del teu pis. Qui vas veure? Qui sortia? Dos nanos. Dos nanos? Sí, quan vaig sentir una remor vaig sortir al replà i vaig cridar, ei, qui hi ha? I van fugir? Escales avall, va anar tot molt de pressa. No vaig tenir temps de res. Vaig agafar el mòbil i et vaig trucar. Així de senzill, veus? Ho sentiu o no? Entren uns nanos, ell els sent, fugen i tot aclarit. Per què ho vas callar? Aquell mateix vespre, quan vas venir, per què no m'ho vas dir? No ho sé. Eren criatures. I? Dona. Criatures immigrants, potser. No? Amb problemes de papers, famílies desestructurades. Atur, drogues... Alguna cosa d'aquestes, imagino. Ho imagines. Inofensius. I tu què saps? Quan vaig cridar, es van espantar més que jo. Per l'escala, un d'ells es van trabancar i tot. Sí. Ho tenen molt complicat. Devien dur caputxa, la cara tapada. Exacte. Impossibles d'identificar. No et van robar res, no han tornat, deixa'ls estar. No venien pel seu compte, saps? Com? Els enviava algú. Ai, Pilar, va, però qui vols... Les amenaces, Eva. Si només fossin nanos, no m'haurien enviat les amenaces. Quines amenaces? Per internet, correus contra ell i el seu blog, dies abans. Ah, sí? Sí, correus anònims. Ofens a Déu i a nosaltres. Et coneixem, sabem on vius. Hi ha gent molt filla de puta. Sí, s'aprofiten de pobres nans. També hi deu haver qui actua sol. Envia correus i després et destrossa la casa. Una possibilitat, sí. Això passa quan ja ets un convençut. Et sents fort per repartir justícia pel teu compte. A tu també et vigilaven nanos, oi? Sí. Em duien pa, una mica de llet, ous... S'ho menjaven ells. Sí, devien passar gana, no? I jo no els importava una merda. Eren cruels. Amb 10 o 11 anys ja estaven convençuts que el millor per mi era deixar-me morir. Estaven ben ensenyats. El futur té garantit el desastre. Home, tampoc cal pintar-ho tan negre, no? Sí, jo abans també ho creia. Que cadascú pensi com vulgui, que la llibertat està per damunt de tot. Però el panorama és com és. I aquí també. Mireu la Pilar. Ja no podrà estar mai més tranquil·la. En qualsevol moment pots rebre un correu o una trucada amenaçadora. No l'agafis, Pilar. No, millor que no l'agafis. Potser són ells que hi tornen. No, tranquil·la, home, és el meu mòbil. Hòstia, el meu marit. Hola, amor. Has vist la nota, oi? Sí, han vingut al sopar gairebé tots. Som 10 o 12, sí. I a la Susana, la Pilar, el seu home... sí, estem mirant fotos. Eh? Així de sobte, sense cap explicació. M'han fet fora de la feina. Escolta, vindré aviat, em sents? Sí, t'estimo. T'ha desfet, he d'anar-me'n. Si em passes el seu currículum, el puc fer arribar al tanatori. Mai se sap, de vegades necessita algun mort, no? És broma. Ets molt ocorrent, eh? Però no fas gràcia. A mi tampoc me'n fas tu. Ni sóc el marit de la Pilar, ni la coartada de ningú. Necessito aire. Ei, escolta, l'acompanyo. S'agrada. A mi no m'agrada gens. Ai, prou, va, deixa'l estar. Suposo que no l'has cregut. Eh? És ell? Tota l'estona a la defensiva, fent bromes absurdes. Què volies que digués? S'ha delatat de seguida. Ai, sisplau, va. És pitjor del que imaginava. Culpa uns pobres nois. No, els va veure. Que no m'ho crec. Quan li he parlat dels anònims ha quedat blanc. Clar, vist que tenia raó, que potser hi ha algú més. Prou, Eva, va entrar ell. S'ha acabat. Però on vas? A tu què et sembla? Vull perdre de vista aquest desgraciat. Vull que se'n vagi. Molt bé, doncs quan torni li dius... No, quan torni sabrà que aquí no ho volem. Ei, però què intentes? Deixa'm! La Pilar, de pressa, puja al terrat. Sense rumiar-s'ho gens, comença a arrencar els bonsais dels testos i els va tirant dalt a baix de l'edifici amb una fúria creixent. L'Eva puja darrere seu i la mira, consternada. Para, sisplau, Pilar, para, Pilar, vaig ser jo! La Pilar continua esverada tirant els bonsais. No ha sentit o no ha volgut sentir la confessió de l'Eva. Quan ja no queda cap bonsai al terrat, la Pilar s'atura, li falta l'aire i l'Eva està batuda. La Pilar la mira. Què has dit? Vaig ser jo. Tu. Volia aturar la teva bogeria.
A internet t'exposaves massa, tenia por. Podies acabar com aquests artistes que s'han d'amagar, que no poden sortir de casa. Sabia que parlant no et convenceria, ho vaig intentar amb els correus, però les amenaces tampoc no et feien canviar d'idea. Aquell vespre no volia trencar res. Només entrar, espantar-te una mica. No imaginava que sospitaries d'en Genís. Ahir vaig pujar a veure'l. Perquè inventés l'excusa dels nanos? Jo t'ho volia explicar, demanar-te perdó. No ho sé. Però has callat i has consentit que muntés aquest sopar. Em fa vergonya. Jo et faig vergonya. Què? Des del viatge que t'avergonyeixes de mi. Com sóc, el que faig, el que crec. No, no és cert. Sí, no t'enganyis. Et faig vergonya jo. I et fa vergonya la nostra història. Sigues sincera amb tu mateixa. T'avergonyeixes del que sents. No, això no. Tu saps que t'estimo. Ho acabes de dir igual, el teu amor. Està fotut. L'Eva intenta una aproximació suau amb la Pilar. Vés-te'n. És el que vols. Vés-te'n. O et foto d'alta baix. Ho diu jo mateixa. No, no ho faries. Encara que només fos perquè el teu fotut marit no et trobés aquí i descobrís que jo no tinc cap home, ni el busco. Ell no en té cap culpa. Ja no hauràs de mentir-li més? Se t'ha acabat passar vergonya. Au, corre, que t'espera. La Pilar baixa al pis i es posa a recollir les coses de la taula. L'Eva també baixa, agafa la bossa, va per dir alguna cosa... Fora! L'Eva se'n va. La Pilar queda batuda pel trencament. S'aixuga els ulls. Al carrer hi ha una estesa de bonsais per terra. L'Eva hi passa pel costat de pressa i desapareix. Pobre Genís, els bonsais... Al carrer, en Genís i la Susana tornen. En Genís veu els bonsais i queda consternat. La Susana no sap què fer. En Genís mira amunt amb molta ràbia. La Susana agafa un tros de capsa de cartró i comença a recollir els bonsais. En Genís, esverat, puja cap a dalt. La Pilar surt de l'habitació posant-se una jaqueta. Arriba en Genís indignat. Es pot saber què és fotut? Comportar-me com una idiota, ho sento. Que què? No sé què dir-te. Pensava que m'havies enganyat, que tu... És que mereixeries que fos com m'imagines, eh? Ull per ull. Tu em destrosses els bonsais i jo et trenco els ossos. Un os per cada branca. Perdona'm. No puc! Sóc un integrista, violent, compulsiu. He de netejar el món de gentussa com tu. Anava a recollir els bonsais. Per què? Per fotre'ls al contenidor? Entra la Susana amb capsa de cartró i els bonsais. L'Eva m'ha confessat la veritat. Ah, vigila amb qui et fiques al llit. És un escurçó. No tornarà. Tocava replantar-los, oi? Què? Que la temporada s'ha avançat. Canviar la terra, airejar-los... Susana... Tècniques orientals. Tècniques què? Buscar-hi la part positiva. Els tenies una mica ensupits. Ara veuran més. Mira, i jo també estic millor després d'una passejada. I de parlar amb tu. Va, que els bonsais conviden a meditar, a relaxar-se i a calmar els ànims. Aquí conviden a trencar la cara a algú. Anem cap a dalt. No sé com se'n va ocórrer fer aquest xoc. Sí, dona, sí, per descobrir la veritat. La veritat. Quina merda, no? Puges o els tiro per la finestra i baixo trepitjant? Tècniques orientals, eh? Va, que tenim feina. Sí, anem cap a dalt. Al terrat, la Susana i en Genís replanten els bonsais. És per matar-la. Prou. Tu ho hauries fet? Tirar els bonsais per la finestra. Els hauries tirat? A tu què et sembla? No ho sé. Pot ser tan boja com la teva amiga. En sóc més. Impossible. Encara no sé quina d'elles dues està més sonada. Deixa-les. La Pilar té un mal caràcter que no se l'acaba. I l'Eva no sé de què va. Són una parella explosiva. Quan ha trucat el seu home, m'hi hauria d'haver posat. El coneixes? No! I què li hauries dit? Doncs que sopava amb el pis de l'amant de la seva dona. Apa! És que no mereixen que les encobrim. Doncs encara el pots trucar. Una venjança fulminant. Escolta, noi, que el teu problema no és que has perdut la feina, és que has perdut la dona. Obre els ulls, cornut! Per cert, sóc el veí del pis on es troben.
Moltes tardes la sento, per l'escala i com tanquen la porta, com riuen. I per una finestra les veig. No. Hola, cornut. Sóc el veí, una bona persona. Sí, i un boier. No la creguis, No, jo visc al pis de dalt. Però no hi ha cap finestra per on pugui veure-les. T'ho juro, cap. Sí, però li agradaria que hi fos. No. Sí. Em passo un dia ocupat amb els meus bonsais. Ara mateix tinc un kengai, la copa més baixa que les arrels, una mena de cascada. Saps que els japonesos diuen que Déu es manifesta a través dels bonsais? Ha penjat. Sí, ja. L'has espantat amb això dels japonesos. No, li agradaria saber-ho. És creient. No sé per què hem de posar Déu a tot arreu. Perquè existeixi. Déu només existeix si se'n parla o si diem que ens parla. Ara mateix trobo que Déu, a través d'aquest bonsai, em parla de tu. De mi? I què et diu? Que ets atractiva. Sensible. I que estàs bé amb mi. Sí, molt xerraire, aquest Déu, no? Oh, si m'ho diu Déu, ha de ser veritat. Seràs burro. En Genís va per abraçar-la. Ella, de cop, el ruixa amb l'esprai de regar els bonsais i desapareix. Va ser hàbil. Va convertir la meva mala llet en... Ens vam liar. Al terrat mateix. Feia una nit magnífica. Jo no sabia si la Susana... Vaja, si ella... Bé, si li podria agradar algú, com jo. Si va fingir, ho va fer de meravella. Després em va estar explicant els seus viatges fins a la matinada. I l'endemà el clima va canviar de cop, quan va aparèixer la boja de sota. Apareix la Pilar amb un bonsai sobre pedra, diferent dels que hi ha al terrat, presentat amb un embolcall per a regal. Per tu. Ahà. M'han assegurat que t'agradaria. És un Ishizuke. Ni idea, és un bonsai sobre pedra. Ideal, per tirar dalt a baix. Pesa. Pots obrir el cap amb algú. Ho vols provar? Em poso sota? Apareix la Susana bevent un cafè. Bé, si no el vols... Oh, és genial! Gràcies, Pilar. Un cafè. No, que excita. En Genís parla amb els bonsais. És la boja, no us espanteu, no us farà res. L'has trucat? No penso trucar-la. No? Tinc ganes d'estar sola. Però quina casualitat, nosaltres i els bonsais també. Escolta, ja ens veurem. La Pilar se'n va. Ets molt estúpid. Però què t'importa si la truca o no la truca? M'agradaria fer alguna cosa per elles. Per elles? En plural. Has de resoldre els problemes de totes les desequilibrades? Doncs munta un psiquiàtric. Per què ets així? És que no entenc per què les defenses. Et van deixar tirar de la muntanya aquella, oi? No van poder fer res. Els altres turistes, els francesos, sí. I què? Que són mala gent, passa d'elles. No sé fer com tu. I conformar-me amb quatre bonsais. Però què n'has de dir dels bonsais? Són poc emocionants. Una mica avorrits. Potser sí. Però mira, no fan segons quines bestieses. Em diverteixen més les persones. Encara que facin bestieses. No ho has notat aquesta nit? Has canviat de tema. Jo vaig començar amb una noia. Jo també. Què dius? Que potser per això les entenc. I que em sap greu com ha anat tot plegat. Què? Era una amiga de l'escola. Va. Sí? Va, carícies, petons... Els nois ens feien fàstic. Doncs juraria que ho has superat. Encara hi ha dones que m'atrauen. Tu volies fer amb alguna d'elles? No són el meu estil. Però m'agradaria que reconciliessin. Trobo que fan bona parella. Sí. En això et dono tota la raó. Sí, una parella de... L'Eva truca esverada a la porta de la Pilar. La Susana baixa a veure què passa. Potser ha sortit. No em vol tornar a veure. La Pilar apareix al seu pis i escolta, però no obre la porta i no es fa present. L'Eva s'asseu en un graó de l'escala. La Susana s'asseu al seu costat. Vols que baixem a prendre alguna cosa? El meu marit ha desaparegut. Què? Quan vaig arribar a casa i el vespre ja no hi era. Em va estranyar, però és que no em vaig fer cas. Potser havia sortit un moment o...
Cuando vaig veure que no tornava, el vaig trucar, tenia el mòbil desconnectat i l'he esperat tota la nit desperta i no en sé res. Ah, potser va anar de festa. Que no el coneixes. O és amb els seus pares, una urgència. Té pares grans, suposo. Els he trucat, no l'han vist. Pensen que és amb mi, que té molta feina. Pobres. He estat pendent del telèfon, insistint a trucar, mirant per la finestra i no paro de plorar, és que no puc més. Què imagines? Sospita alguna cosa de mi, de la Pilar. La coneix? Jo pensava que no, però la trucada d'ahir no parlava d'aquella manera per culpa de la feina. No crec que l'hagin fet fora de la feina, només ho va dir per fer-me tornar a casa i no sé, que veiés que ja no hi era. No ho vaig captar. Segur que fa setmanes que ho nota i ho calla. Potser fins i tot algun dia m'ha seguit fins aquí, no ho sé. Truca algun amic seu? No, per aquestes coses no té amics. Ho passa sol i es tanca. Si sospita o si ja ho sap, callaran. Doncs no sé què podem fer. Res. És que ni tu ni la Pilar no podeu fer res. És igual, perdona, és que no sé per què he vingut. Adéu. La Pilar obre la porta. Eva, t'ajudarem a localitzar-lo. Tu? Has de parlar-hi. Mirar d'explicar-li. Mai no li podria explicar. És que no ho entendria. No cal dir-ho tot. Millor no dir res, i més ara que ja està. Has vingut. Ho sento, és que estic desconcertada, ja me n'anava. Ets aquí. No em sap greu, Eva. Jo tampoc no he dormit. Adéu, va. Vols que et confessi una cosa? Els turistes francesos que van salvar la vida a la Susanna, els vaig avisar jo. Tu? Els vaig trobar i els hi vaig dir que havia vist una noia europea que estava malament. Volia fer alguna cosa per ella, però no volia que tu la tornessis a veure. Ho entens? Tenia por. Vull dir, des del viatge, jo tenia clar que no et volia perdre. Que no et vull perdre. Apareix en Genís amb un paquet gran embolicat. Era l'ascensor. Ho acaben de deixar per tu. Per mi? No hi ha cap nom? I posa la teva adreça. Ben clara. Tercer pis, mira. Pues no espero res i sense nom ni remitent. Una broma teva. No, en aquest edifici la bromista ets tu. I qui ho ha dut? Ni idea. Han trucat a baix, he obert, he sentit l'ascensor que pujava i pensava que hi hauria algú, però no. El paquet, sol. No, obre'l, no? A veure. Imagina't que és una bomba. Ai, calla, va. Sí, dona. Algú que ha vist el teu blog a internet i no li acaba d'agradar. I, ja ho fareu. Jo no tinc res a internet. Llàstima. Vols callar? Ahir volies que parlés, ja ningú t'entengui. Vols que l'obri jo? No cal. Aguanta. Deu ser publicitat. A vegades m'envien, no sé, colònies o perfums. Home, en caixes tan immenses. Podràs omplir la banyera. Vinga! La Pilar comença a obrir el paquet. Bum! Ai, que bon animal! Semblen pedres. No són pedres. Són imatges trencades. Si voleu, intento enganxar-les. Treien un tros de Sant Crist. Crucificat i trinxat. El conec. Sí, Jesús de Natzaret. No, és de casa. Eh? El tenim a l'habitació. Una talla antiga, me la van regalar els sogres. Ahir ells se la van dur, però no vaig entendre per què. Ara sí que ho entenc. Volia enviar-me-la. A veure, un moment, a veure si ho entenc jo. El teu marit, el del telèfon d'ahir, es va endur el Crist de la teva habitació, de la vostra habitació, i te l'envia trinxat al pis de la Pilar? Sí, no sé. Doncs millor que t'amaguis, aquest home és molt perillós. No, que ell no és així. Ah, no? No faria mal a ningú. I segons tu, per què t'envia això? Per convertir-te? No ho sé, suposo que... No sé, per dir-me que ho sap i que li he fet mal, vol fer-me reflexionar. No, perdona que m'hi fiqui, eh? No conec de res el teu home, però no va per aquí la cosa. T'està dient, m'has fet cabró, filla de la gran puta. Acabaràs com aquest Cristo. I tenia devoció, creia que el salvaria de qualsevol desgràcia. Doncs ja ha obert els ulls. S'ha adonat que ni Déu els protegeix de les putades de la vida. Ei, hi ha un paper. Dóna'm. Què diu? Adéu. Truquem a la policia. Per què? Per denunciar que un home ha descobert que la seva dona no l'estima, que potser no l'ha estimat mai. No, per denunciar una amenaça. El teu home pot fer qualsevol animalada. Està desesperat. Si us plau, avisem a la policia. No, han passat 24 hores. Vindran quan aparegui qualsevol racó de la ciutat, potser penjat on... Què penseu vosaltres? Tenim un problema. Torno a casa, va. No, jo no me la jugaria. No vull que et passi res. Queda't.
Potser truca a casa o hi va. No, no, tu no et mous d'aquí. Pilar, va. Dóna-li una mica de temps. Ara no t'hi enfrontis. No, Eva, millor que no et trobis sola. Sisplau, he d'esperar-lo a casa. No ho enteneu? Avui no et mous d'aquí. No pots triar. Si t'ho estimes més, instal·la't al meu pis. Tranquil, Genís. No caldrà. Sento complicar-te la vida. Va, entra i estira't una estona. Si aquesta vegada t'obre el cap amb una destral, jo no hi tinc res a veure, eh? Tanqueu-vos bé dintre. Jo miraré baix, que també estigui tancat. Des del terrat ho controlaré tot. Penses que vindrà aquí? No sé què li pot passar pel cap a aquest home, però no deu ser cap idea agradable. Millor que no ens arrisquem. D'acord. Gràcies. Si veig algú estrany a prop de l'edifici, trucaré a la policia. Al terrat, la Susanna acaba de trossejar amb un martell la imatge del Sant Crist, barrejant els trossos amb sorra i prepara testos pels bonsais. En Genís arriba i mira cap al carrer. Em vaig assegurar que la porta de baix fos tancada i em vaig asseure al terrat, mirant de tant en tant cap al carrer. No hi havia gaire moviment. Era fàcil de controlar. Al cap de poca estona, ens vam anar oblidant del perill, de l'amenaça, del marit. Que ingenus que vam ser. No vam sospitar que des del primer moment el teníem ficat a l'edifici. Sí, ell mateix havia trucat com si fos un missatger i havia deixat el paquet a l'ascensor. Sense fer soroll, s'havia ficat al segon pis, el pis de sota de la Pilar. Un pis desllogat, fàcil d'obrir. S'hi havia amagat després de veure entrar la seva dona, quan va venir desesperada per la seva desaparició. Aquell home ja tenia la prova de la infidelitat i esperava, silenciós, el moment per castigar-la. Sembla mentida que algú tan religiós, tan cristià, necessiti revenjar-se en aquesta vida. No podia esperar que la justícia divina fes la seva feina. No. I si al final, malgrat tantes creences, tantes oracions, tants sacrificis, no hi havia res? I si tot es reduïa a unes imatges que amb quatre cops de martell es podien fer desaparèixer? No. No, no. Ell mateix havia de castigar el pecat de la seva dona. La Pilar és a l'ordinador, treballant, inspirada. L'Eva surt de l'habitació mirant el mòbil. Cap novetat? Ni rastre. Potser ja s'ha conformat. No, no crec. Has dormit? No, he estat escoltant la ràdio. Avui han lapidat una dona perquè va passar una tarda fora de casa. Mira, ho pots posar al blog? No, mira, Eva, ara aquesta mena de notícies ja no... Ah, no? No, ara m'inspira un art diferent, saps? Busco un art humà, amable, càlid. A veure? Uf, no t'agradarà. I tu què saps? Escultures del temple al nord de l'Índia. Se sent un so imprecís, al pis de sota. La Pilar es queda seriosa. Ai, què passa? Xxxt! No has sentit un soroll? No. Doncs m'ha semblat. Deuen ser en Genís i la Susanna, que al terrat cuiden bonsais i... Al terrat, la Susanna parla amb en Genís, que la mira sorprès. Què? Que sí, no em miris així. Demà me'n vaig. Et podries quedar uns dies més. Quina pressa tens? M'enyoro. De què? O de qui?
res ni ningú concret. Enyoro viatjar, moure'm, conèixer gent. Si m'estic gaire temps en un mateix lloc, veniu-me a rescatar. Segons en quina missa negra et fiquis, no hi serem a temps. No, no me la tornaré a jugar. Birmània? Fred. Mali. Guatemala. He trobat un bitllet tirat de preu per demà a la tarda. Ho he passat bé amb tu. Sí, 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 totes ho passen molt bé, però l'endemà fugen a Guatemala. Tria un bonsai, va. No me'l puc endur. Sí, va, el tries i el deixem aquí. Jo el cuidaré i em penjaré una foto a internet cada mes. Per correu em pots dir com vols que el faci créixer. No ets capaç. Sí, quin vols? Aquest. Una olivera. Molt bé. Hi ha una tradició taoista, em sembla, que diu que els bonsais són el símbol de l'eternitat i concentren l'energia de la natura. Doncs cuidant l'olivera, cuidant-la per tu, acumularé molta energia. Trobaràs algú amb qui descarregar-la. S'abracen. Ho has sentit? No. Què? M'ha semblat un... Però al carrer no hi veig ningú. Són elles. Per què ets tan tafaner? Que no, que ha estat un soroll diferent. Va, deixa-les que juguin. Mentrestant, la Pilar i l'Eva s'abracen apassionadament. A dalt, en Genís i la Susana també estan abraçats i fent-se petons. Les dues parelles fan l'amor. Una parella al terrat i l'altra al pis. Què passa? La porta de baix. Segur? I tant! Algú ha entrat. Vaig córrer cap a baix, vestint-me, i vaig sortir al carrer. No era ningú que entrava. Era el marit de l'Eva, que sortia. Suposo que havia tapat totes les ventilacions del segon pis. El pis on s'havia amagat. I havia obert el gas. Tot això ho he deduït per com van anar les coses. De fet, quan jo vaig baixar ja no el vaig veure. Ningú no el va veure. Per això la policia parla d'accident. Una acumulació de gas al pis. Una espurna, un accident per desgast de la instal·lació, un pis vell, poc cuidat, un accident com tants. Un cop al carrer vaig sentir l'explosió brutal. Hòstia, si la vaig sentir. Una explosió... Els dos pisos de dalt van rebentar. Va ser... Una dona gran se'n va agafar i es va posar a plorar, histèrica. Jo no sabia què fer. No podia fer res, em tremolaven les cames, no veia res. Una pols blanca es ficava als ulls i a la gola. A terra vaig recollir un bonsai dels que hi havia al terrat. No era el que li vaig regalar a la Susana. Però he aconseguit que visqui. I em penjo una foto a internet cada setmana. No. No va ser un accident.